Saps què és la Fundació Pau i Solidaritat? L'actual model de globalització ha incrementat les desigualtats reforçant els greus desequilibris socials ja existents. Això fa que la situació dels treballadors i treballadores hagi sofert un deteriorament de les seves condicions de treball i de vida. Per això, la defensa dels drets humans laborals i sindicals esdevé un aspecte clau per lluitar contra la vulnerabilitat que pateix la classe treballadora al món. La solidaritat sindical incorpora la lluita històrica del sindicalisme de classe al nostre país en l'àmbit internacional, com a part essencial per la consecució de la igualtat, la democràcia i els drets humans, aquí i al món. I això és el que la Fundació Pau i Solidaritat impulsa des de la seva Constitució del 1991 per part del sindicat Comissions Obreres. Ho fa a través de l'apoderament de les organitzacions sindicals en aquells països on es detecta una major situació de vulnerabilitat dels drets humans laborals i de les llibertats sindicals mitjançant projectes de cooperació sindical i transformadora. I també de la promoció de la solidaritat entre la classe treballadora mundial a través d'accions i projectes d'incidència i d'educació pel desenvolupament. Sense drets humans laborals i llibertats sindicals no hi ha condicions de vida dignes ni democràcia.